Fer el mateix. Això del meu gos posant-se a passejar per la casa just quan gravo és que no canvia. Cada setmana és igual. Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Aquesta setmana recuperem un tema que ja vam fer fa un parell de mesos quan us vam fer una espècie de rànquing de les nostres sèries preferides dels últims 5 anys. En aquella ocasió, amb les persones que ens acompanyaven en aquella tertúlia, vam repassar les que per nosaltres creiem que eren les millors sèries dels últims 5 anys i en aquesta ocasió, en lloc de fer-ho dels últims 5 anys, hem volgut ampliar l'espectre del temps i fer les millors sèries dels últims 10 anys. Ja sabeu que aquests rànquings són totalment a nivell personal de les persones que ens acompanyen i que simplement la nostra intenció és que descobriu potser algunes sèries que han pogut quedar més oblidades amb el temps. Ja sabeu que si us agrada aquest tipus de contingut teniu les nostres xarxes socials per seguir-nos i per fer-nos comentaris de següents programes que us agradaria escoltar al Parlem-ne i que us anem llegint i anem fent a poc tots els temes que ens aneu suggerint. I ara sí, doncs ja comencem directament amb el tema d'avui. Parlem-ne! Deixeu-me que saludi a les persones que m'acompanyen avui. Començo amb la Marta Ferrer. Marta, què tal? Hola, què tal? La Marta, que ja sabeu que no pot estar màxim més de 3 setmanes sense passar-se per aquí, perquè si no, bueno, la trobem a faltar. Ho tinc en el contracte. Tinc un contracte que diu, sobretot, una aparició mínima, 3 aparicions al mes. I aquí estic. 3 aparicions al mes és massa, per això, però bueno. Jo crec que por ahí. Més o menys, por ahí vamos. Sí. També ens acompanya avui el Marc Domènech. Marc, què tal? Hola, què tal, com estem? Bueno, molt bé. Per fi torno a estar aquí. Que també... Per fi tornes a estar aquí. Jo també vull aparèixer tant com la Marta, però em convides poc, així que mira, és el que hi ha. És que hem de trobar temes, Marc, m'has de proposar més temes, és que si no, què fem? Sèries i pel·lis, ja està. Sèries i pel·lis, bueno, sí. Pues ja està. Bueno, ara, com que venen tot aquest món dels premis, potser fem algun especial i... Vinga. Vale, conto. Queda apuntat, sí. queda aquí. I per últim està amb nosaltres també el Víctor Sala. Víctor, què tal? Molt bé, jo em sembla que no soc tan habitual, vaig venir una altra vegada al Parlem-ne, però ja fa molt de temps, o sigui que per contracte de moment més controladet el tema. És veritat, perquè el Víctor Sala el vau conèixer en el tercer programa que vam fer, que ara portem, aquest és el 31è, és a dir, que ha plogut des de la vegada que tu vas venir, que precisament vam parlar de com gestionàveu els joves el tema de crear festivals de nou, etc. I va estar molt interessant aquest programa, però bueno, ara hem vingut aquí a parlar d'un tema que els hi agrada molt a tots tres i a mi també inclosa, que són les sèries, perquè fa un temps vàrem fer un programa fa com aproximadament 2 mesos sobre les millors, o les que nosaltres creiem que eren les millors sèries dels últims 5 anys, i ara doncs ho hem ampliat perquè aquell programa sembla que us va agradar molt i ens vau demanar que en féssim un altre, i llavors aquesta vegada el que farem serà recomanar-vos sèries dels últims 10 anys. És a dir, des de 2010 fins a 2020, perquè, a veure, ja ens perdonareu, portem menys de 2 mesos de 2021, per tant, era complicat fer un rànquing de sèries de 2021, i hem dit, doncs, escolteu, recuperem sèries de 2010 a 2020. Abans de començar, per això, he de llançar una llança, una cosa, he quedat una mica esperpèntic, això, però he de tirar una llança... Trencar una llança, no? Bueno, rescata'm, sisplau. He de trencar una llança en favor de... Perquè, clar, ja sabem de quines sèries parlarem, perquè, evidentment, això ho hem parlat abans, i és curiós perquè parlem de les que, teòricament, per nosaltres són les millors sèries de l'última dècada, i no surt la sèrie que surt en tots els rànquings a dalt de tot. És a dir, és un programa en el que no parlarem de Joc de Trons. Per què serà? Mira'l. Per què serà? Jo diria... perquè som una mica intensitos nosaltres, i llavors hem dit, bueno, Joc de Trons, s'ha parlat massa d'aquesta sèrie, deixem-la estar. No, que crec que Joc de Trons li ha passat com ho conoce vuestra madre, no?, una mica, que al final va ser tan horrible i esperpèntic que ha acabat arruïnant a la resta de la sèrie, i ara és com que ningú se'n recorda ja de Joc de Trons perquè preferim oblidar-la directament. Jo també crec que si algú necessita un rànquing de les millors sèries de la dècada per descobrir Joc de Trons, també té un problema. Vull dir, és una sèrie de la qual se n'ha parlat una miqueta i si no la coneixes potser tens un problema i pots deixar de viure en una cabanya dalt de la muntanya i tornar a algun territori amb connexió a internet. Vull dir... És a dir, que en aquest programa, en els propers minuts, el que intentarem és descobrir-vos sèries que potser
potser, encara que són conegudes, potser no les heu vist o potser no les heu descobert encara. Llavors, nosaltres no volíem recomanar-vos les típiques sèries de les que ha parlat tothom, o sí, però vaja, parlem hi ha una mica de tot en aquest rànquing que farem ara. Per tant, no ens entretenim molt més. Comencem amb la Marta. Marta, quina és la primera sèrie que ens vols recomanar tu? Anava a dir, aquest Dona Pas és horrible perquè jo parlaré d'una sèrie que és com superconeguda i que ho va petar absolutament, però jo justament he triat dues sèries perquè són dues sèries que m'agraden molt i que signifiquen molt per mi, però també perquè vull reivindicar també una figura que és la figura del guionista, la figura del showrunner, que crec que en la història de l'audiovisual ha quedat una mica ninguneada. Sí que és veritat que amb les sèries se'ls reconeix una mica més, perquè si en pel·lícules, quan parlem d'una pel·li, parlem d'una pel·li d'un director concret, crec que en les sèries, en comptes de parlar de directors, sí que parlem de guionistes, però jo vinc una mica com a reivindicar aquesta figura i vull fer-ho amb dues sèries, i la primera és Sherlock, que per mi, a nivell personal, és una sèrie molt important, perquè d'alguna manera em dedico al que em dedico perquè un dia vaig decidir donar-li una oportunitat a aquesta sèrie que pensava que seria horrible, perquè vaig pensar, aquí se li ha acudit adaptar el cànon de Conan Doyle, que jo me l'estimava molt, al segle XXI, això serà absolutament nefast, i llavors vaig veure el primer capítol, que em sembla una obra mestra, i vaig pensar, uau, realment és molt fort, i va ser la primera sèrie sobre la que vaig pensar, o sigui, més que veure el capítol i acabar, no?, i apagar la tele, vaig començar a pensar, hòstia, m'ha agradat molt, i per què, no?, i què hi ha darrere. I crec, sincerament, que amb Sherlock hi va haver una mica un abans i un després a l'hora d'idear què és una sèrie, el format de la sèrie, com escriure una sèrie i després tot el fenomen fan que va sorgir de Sherlock, no? Del final de la tercera temporada, sobretot, que va ser absolutament... de la segona temporada, jo vaig patir. Que va ser increïble, i tot el fenomen fan que va sorgir d'allà va ser brutal. Però per mi és una sèrie que ho té tot. O sigui, té al darrere dos guionistes, que són Mark Gatiss i Steven Moffat, que per mi són com herois personals, que crec que són guionistes que els hi passa una cosa i és que no saben acabar sèries, però són dos guionistes que barregen molt bé el misteri, el suspens, l'acció i tot això amb l'humor i amb una dinàmica molt interessant, que és la del Sherlock i el John, que jo un cop vaig fer la comparació que per mi eren com el Xavi i l'Iniesta de les sèries, pels que us agradi el futbol. Ara aquí hem vist que realment és una sèrie antiga, o sigui, ara aquí realment en aquesta comparació hem vist que ja han passat uns anys. He tornat al Barça de les 6 copes, per dir. Recordeu Xavi i Iniesta quan el Barça tenia un mig del camp de 100? Hem tornat a quan jo encara veia el futbol i jo fa molts anys que considero que el futbol no m'agrada i no el segueixo. És a dir, Déu-n'hi-do la d'anys que té aquesta sèrie. Sí, doncs si teniu encara el referent Xavi i Iniesta com a gran mig del camp, entendreu que Sherlock i John una mica són aquest tàndem perfecte, no? De dos personatges que es complementen molt bé, que es passen molt bé la pilota per fer golaços, però també de dos actors que tenen una química espectacular, que es complementen molt bé l'un amb l'altre, que tots dos d'alguna manera també barregen molt bé l'humor, perquè sí que és veritat que el Sherlock és un personatge més seriós, però en aquesta serietat que té doncs, també té una mica d'humor, i el John té doncs, aquest contrapunt com més lleu, no? A totes les deduccions i tota la lògica de Sherlock, i que per mi d'alguna manera, tot i que aquí serà polèmic, també és una mica una història d'amor entre dos personatges, no d'amor romàntic, però d'amor igual que ho era en el cànon de Conan Doyle, i per mi és el més fidel i el més maco d'aquesta adaptació. Jo crec que durant molts anys es mereix estar en el rànquing de grans sèries que s'han fet mai. Bueno, Sherlock té una cosa bona, que és que són 4 temporades, però són molt curtet, és a dir, són molt pocs capítols. És veritat que cada capítol és una pel·lícula, perquè és hora i mitja per capítol, però sí que és veritat que per mi Sherlock ha sigut una d'aquelles sèries que m'ha marcat molt i que esperava amb ànsia la següent temporada i esperava amb ànsia cada capítol i aquell especial de Nadal que vam fer. És una sèrie que jo crec que ens ha acompanyat a molts i que realment, si algú la vol recuperar, sempre és bon moment per recuperar Sherlock i sempre hi trobes coses noves, sempre trobes coses que abans no havies vist i de cop dius, ostres, vale, ara això em quadra per no sé què. És meravellosa. Per tant, sí, aquí estem 100% d'acord. Ho dic perquè després no estarem tan d'acord en altres coses, però ja vindrà d'aquí a... Però en aquesta estem molt d'acord. És d'aquelles que tocava esperar molt. O sigui, realment, jo tinc el record que, clar, eren allò 3 episodis que sí que eren això, eren 3 pel·lícules i que, clar, jo entenc també que és un nivell de producció que a vegades pot ser més complicat i tot. I, clar, la disponibilitat de Benedict Cumberbatch o de Martin Freeman es anava complicant i a vegades era allò, quan tornarà Sherlock? Vull dir, això era... Clar,
l'altra prova de que va ser una gran sèrie, no? Que el Benedict Cumberbatch i el Martin Freeman van començar sent actors relativament desconeguts, perquè sí que el Martin Freeman havia fet la versió d'anglesa de The Office i el Benedict Cumberbatch havia fet alguna cosa, però clar, a mesura que van anar avançant les temporades, doncs es van convertir en Doctor Strange, el Hobbit, no? Van començar a tenir tots aquests papers que, clar, al final van fer que Sherlock quedés com en un segon terme, que va ser, doncs, clar, per mi va ser molt trist, perquè me'ls estimava molt bé per ser el Sherlock i el John, que no per ser el Doctor Strange i el Hobbit, però clar... Normal. Sí. Vull dir, normal. Bé, està molt bé, Sherlock. Seguim amb la sèrie que ens vol recomanar el Marc. Marc, tu què ens portes? Sí, bueno, que sapigueu que jo també volia parlar de Sherlock i la Marta em va prendre la idea, així que bueno... Jo crec que tots volíem parlar de Sherlock, sí, però ella se la va demanar primer. Vam dir, aviam qui li toca a Sherlock, doncs mira, li va tocar. Exacte. I bueno, també volia deixar clar que m'encanta i espero que hi hagi una nova temporada perquè mai se sap. També la trama està bastant oberta, podrien tornar d'aquí 10 anys i jo encantat. Però bueno, jo us porto una recomanació que és Master of None, que és d'una sèrie de Netflix creada per Aziz Ansari i Alan Yang. I bueno, Aziz Ansari segurament el coneixereu per Parks and Recreation, que és una de les meves sèries de comèdia preferida. I bueno, és el creador d'aquesta sèrie i també és el protagonista, que se centra en la vida personal i professional de Dev, que és un actor d'uns 30 i alguna anys, que viu a Nova York, i m'agrada molt el to de la sèrie perquè sí que és molt divertida, té bromes a vegades una mica absurdes i tontes, però també té moments dramàtics molt durs, i també es veu una sèrie bastant madura, i bueno, és això, que té moments molt dramàtics, i la trama jo crec que podria passar al mateix univers que, per exemple, Atlanta o Rami, no sé si les heu vistes, però comparteixen el mateix esperit, perquè també és una sèrie que tracta temes polítics, culturals, religiosos, ja que bueno, Dev és d'ascendència índia, i això també fa que la seva carrera com a actor, per exemple, no acabi com es diu, enlairar-se, com ell desitjaria. I bueno, també toca temes molt actuals i importants, com el feminisme, com la transsexualitat, com el Me Too. I bueno, només té 2 temporades. La primera a mi m'agrada molt, però jo crec que la segona està a un altre nivell i em sembla una meravella. I crec que tenia molt futur i la van cancel·lar, no sé si fa 4 anys o així. Sí. Però fa un parell de setmanes que van anunciar que tornaria. No sé si ho deien en sèrio, perquè a vegades hi ha aquests rumors i no sé si creure'ls. Jo creu els dits, espero que sí, perquè realment crec que és de les millors sèries de Netflix i m'agradaria continuar veient com avança. Jo la vaig veure en el seu moment, jo recordo que em va agradar molt i que a més els personatges eren genials, perquè a més tots eren com super diferents i tenien com molta personalitat tots els personatges, i recordo que la van cancel·lar i va ser com, ostres, per una sèrie en condicions que fa Netflix, rotllo, que val la pena, que no és, bueno, aquestes que fan que no valen res, i bueno, sembla que els agrada també més hi va que haver no una mica valen de res. polèmica amb l'actor, sí, d'aquí potser també va sortir la cancel·lació. Ja, sí. No, però realment és una sèrie que és això, que a més és molt curteta i també té aquest to graciosa que la fa molt, bueno, que és molt fàcil de veure, jo crec, i és una... A veure si realment torna, estaria guai. No m'havia enterat jo d'aquesta notícia. Deixa'm dir una cosa, que a més de Master of None, una cosa que passa és això, és una sèrie molt entranyable, però jo crec que a la primera té aquest punt de que marca una línia i a la segona és molt més madura, és molt més lliure. Això de fer capítols ara de 20 minuts, ara et faig una pel·lícula, ara aquest el faig en blanc i negre, ara aquest... O sigui, es nota també una maduració de l'autor en el que ell se'n va amb aquesta experiència italiana i decideix una mica fer el que vol, no? I en aquest sentit jo crec que té aquesta virtut de ser molt lliure i que segurament si no s'emetés en una plataforma de streaming, o sigui, si no tingués això d'aquest condicionant de que els capítols ara en poden durar 20, ara et puc fer 1 hora i 10, doncs no seria el mateix, no? I realment jo crec que aquesta llibertat es nota molt i s'agraeix. Sí, i tant. Sí, totalment. Bueno, jo crec que també és la gràcia, no? O sigui, és el perquè ens va fer tanta ràbia que la cancel·léssim quan just havíem vist ja aquesta maduració que comentes. Jo crec que per això va fer... Bueno, és d'aquelles cancel·lacions que fan mal, que dius, ostres, per què? Perquè amb lo bé que anàvem, no? Però bueno, Víctor, si et sembla, ens quedem amb tu, amb la teva primera recomanació, que quina és exactament?
No la vols ni dir, eh? Ja. És una mica... Jo vaig proposar Fleabag, però se'n va vetar, se'n va dir que ja se n'havia parlat al resum dels 5 millors anys anteriors. Sí, la Marta en va parlar... Culpa meva. Deixaré Perdó. el vídeo enllaçat aquí dalt, perquè vam fer aquella recopilació de 5 anys i la Marta va parlar de Fleabag. Clar, llavors, si no puc parlar de la meva estimada Phoebe Waller-Bridge, doncs he hagut d'anar a rescatar una mica una cosa més antiga. I parlo d'una sèrie que em sembla que és molt paradigmàtica del que ha passat després. Llavors, és una sèrie que ara mateix està amagada, tapada i una mica coberta perquè el seu creador, que és el Louis C.K., ara mateix doncs, va tenir un episodi de Me Too, on feia una sèrie de coses totalment lamentables i aquesta sèrie es va haver d'acabar. No? I parlo de Louis, que per mi va ser una de les pioneres en aquesta dècada a fer el que estàvem parlant una mica en Master of None. O sigui, el ser un esperit absolutament lliure en aquest estil de sèries del jo. O sigui, en aquesta mescla entre fer sèries que estan parlant del propi creador, que se'l posen una espècie de personatge que és ell però no és ell en el protagonisme, i que és veritat que històricament això ja ho hem vist alguna vegada doncs, amb Seinfeld o amb Larry Sanders Show, que ja jugaven una mica això a finals dels 80, principis dels 90, és veritat que aquí hi ha una maduresa a l'hora d'explicar-ho i a mi m'ha fet molta ràbia que el Louis fos tan mala persona, perquè realment era un humorista que a mi em feia moltíssima gràcia i que trobava que era molt brillant i molt acurat en moltes coses i, hòstia, també el que em sembla xulo és el debat que ha generat després i com la indústria ha reaccionat. No? O sigui, també jo crec que no entendríem moltes de les comèdies que han vingut després sense Louis i també jo crec que parla d'un canvi de paradigma de la dècada anterior amb la dècada d'ara. O sigui, jo crec que veníem d'una dècada anterior que era molt testosterònica, on els clàssics eren Mad Men, Breaking Bad, Sopranos, tot era homes blancs a 50 anys en crisi i ara passàvem a una etapa nova on sí que hi havia una certa... doncs que el clàssic no hagi de ser aquest tipus d'històries, no? Sinó que entendre que hi ha una meitat de la població que estàs oblidant i que a partir d'aquí pots començar a traçar idees noves, no? I em sembla que és una mica una sèrie bisagra en això, no? A mi em fa ràbia, no l'he revisitat des del cas de que es va destapar el Me Too. Això passa, això passa moltes vegades, bueno, moltes vegades per desgràcia, però això passa que a vegades vols revisitar alguna cosa i per escàndols que hi ha hagut relacionats amb la gent que conforma aquella sèrie o aquella pel·lícula, no la revisites i simplement perquè ens costa separar l'autor de l'obra, no, a vegades? Jo crec que és l'altre debat que genera, de com ara estem molt més ficats a entendre de si hem de jutjar o no l'autor, no? El que deia Hannah Gadsby en Picasso, no? De dir, encara que sigui un gran pintor, ho hauríem de cremar tot perquè era una mala persona. Doncs, clar, és un debat, jo crec, que està allà i que és un dels debats dels nostres dies i que potser això va començar la dècada anterior i ara és quan estem començant a sentar càtedra, no? A pensar una mica com ha de ser això. I ara, com una petita història personal, nosaltres amb el grup de Serializados ens vam anar a Praga a veure una actuació de Louis C.K. fa 6 anys. I casualment ens el vam trobar pel carrer. Ell estava parlant per telèfon i menjant un gelat i, clar, nosaltres amb el festival, que acostumem a intentar portar convidats internacionals i americans i de més, vam dir, vale, és la nostra. És el moment d'atacar aquest home. De fet, nosaltres havíem parlat amb el seu agent feia no sé, 6 mesos abans, això, i se'ns havia rigut a la cara dels preus que oferíem. I vam dir, bueno, què hi perdem per d'això? Vaig anar jo amb 3 persones més darrere, però supereducat. Allò, hello, Mr. C.K., mira, som d'un festival a Barcelona, ha vingut tal i tal, li agradaria venir algun any al festival. Es va fotre a córrer dient, maybe next year, i va començar a sortir corrents. Què dius? Aquesta ha sigut la meva història amb Louis C.K. Jo no sé si soc una persona que faig por, no sé si soc una persona que el meu anglès no li acaba d'agradar. Puc confirmar que no fas por, Víctor, jo crec que tot el contrari. Ell estava tan tranquil amb el gelat i el telèfon, va veure algú que li parlava i va sortir pitant i aquí es va acabar el nostre intent de portar Louis C.K., que per sort, perquè si no també potser ens haguessin posat allò, ens haguessin cremat el CCB si hagués sortit la notícia després. Ostres, que fort,
Que fort. Bueno, és que, clar, és que la gent... mai saps com poden reaccionar, aquests famosos, i més quan els abordes pel carrer. És que hi ha alguns que reaccionen molt bé i alguns que no ho porten bé, Ostres, quina gràcia. Seguint amb la línia del que estaves explicant tu, d'aquesta nova onada de sèries en les que deixem de tenir protagonistes de 50 anys, homes en crisis de mitjana edat, jo me'n vaig a tot el contrari i me'n vaig a una sèrie que sempre defensaré molt perquè crec que és una sèrie que està molt bé i digues? Ho fas per contrarrestar algú en aquesta sala? No. Ara veurem de què estem parlant. Perquè jo me'n vaig a una sèrie del 2012 creada i dirigida per Lena Dunham, que és Girls. És una sèrie que va tenir 5 temporades de 10 capítols, 20 minutets, molt curteta, i bàsicament segueix la vida de la Hannah Horvath i les seves amigues, la Marnie, la Jessa i la Shoshana, a partir de que els pares de la Hannah li diuen que s'ha acabat, que no li donaran més diners i que s'ha de buscar la vida. Llavors, a partir d'aquí, la Hannah comença a buscar-se la vida i a perseguir el seu somni de ser escriptora. És una sèrie que passa a Brooklyn, a Nova York, que té uns personatges molt carismàtics i que bàsicament és el projecte de vida fins aleshores de la Lena, que és el que parlava el Víctor, no? És una mica un reflex de la seva pròpia història personal, evidentment portada a un extrem bastant important, perquè les persones que hem vist Girls, o quan la veieu, si és que la voleu veure, ja veureu que els personatges són completament histriònics i estan portats a un extrem bastant extrem, és a dir, són bastant insuportables totes les protagonistes, però jo crec que aquest és l'encant de Girls, no? Que tots els personatges són tan extrems que al final els hi agafes carinyo, perquè fins i tot hi ha vegades en les que inclús t'hi pots veure reflectit, no en totes les coses que els hi passen, evidentment, però en moltes vegades és com, ostres, així m'he sentit jo a vegades, no? I a més, al contrari de sitcoms a les que estem acostumats, com poden ser Friends, com pot ser Cómo conocí a vuestra madre, o com pot ser una que se li assembla una mica més per la temàtica, com podria ser Sex and the City, que també, o sigui, salvant les distàncies, evidentment, però pel tipus de història que explica, és una sèrie que, al contrari de totes aquestes que he anomenat, que al final doncs, tots els personatges finalment acaben aconseguint els seus somnis i finalment no, tot els surt bé i acaben aconseguint parella i tal. Girls és tot el contrari, són 4 noies que contra més grans es fan, la vida adulta més les colpeja i més lluny estan del seu somni, diguem, del principi, no? D'allò que les volia definir com a personatges, i crec que és una història de vida molt ben explicada, molt ben escrita i molt maca. Marta Ferrer, què has de dir al respecte? Ja pots parlar. No, en realitat, o sigui, jo amb Girls tinc un problema que és la seva creadora. O sigui, el té tothom. I ho reconec. O sigui, tinc un problema amb Lena Dunham, que és que crec que és una persona que ven una cosa que no és. O sigui, ella s'autoproclama com la gran feminista jove que escriu ficció feminista, que s'ho ha hagut de currar moltíssim, que ha vingut del no-res i va escriure aquesta sèrie i va lluitar per que es fes, i és tot el contrari. O sigui, és una noia que té un privilegi, que és que els seus pares treballen dintre de la producció audiovisual, per tant, no ho tenia tan difícil per entrar ja des d'un principi. És una dona que també ha tingut un episodi de Me Too, de fet, amb la seva germana petita, i no se'n parla prou. Sempre acaben culpant-se als homes, amb molta raó, no?, els que han tingut episodis de Me Too, però Lena Dunham també ha tingut un d'aquests episodis, i en canvi va com a gran abanderada del feminisme i de la igualtat d'aquest segle, quan en realitat doncs, té un passat que no és així, i que fins a cert punt doncs, no ha acabat de fer les paus amb això i que mai ha reconegut del tot, i que si ho ha reconegut doncs, no ha sigut de les millors de les maneres, i crec que a través de Girls va intentar com fer una proclama de tot aquest punt de vista, no? de New Feminism, de no, és Sexo en Nova York però la versió millorada, moderna, i lluitant perquè les dones no han de ser mirades sempre per l'home. Evidentment, Sexo en Nova York també es venia, no?, com el gran reclam feminista, i en el fons era una sèrie supermasclista, i si la revisites ara te n'adones, no?, que en el fons eren dones que volien que els homes les estimessin i que tot ho feien per les relacions, i en canvi es va vendre com un producte molt diferent. Amb Girls no passa tant perquè els homes no tenen tant aquest poder, però sí que és veritat que tampoc és del tot una sèrie feminista. Aleshores, el meu problema bàsicament és la seva hipocresia a l'hora d'anar per la vida, bàsicament, i de fer aquest producte
bueno, és una sèrie que està bé, però crec que se li va donar com una importància a nivell social, sobretot, que no hauria de tenir pel punt de vista que té doncs, la seva creadora. Bueno, però jo crec que aquí és el que estàvem parlant precisament amb la sèrie que ens presentava el Víctor, no? O sigui, jo crec que és un exemple perfecte de a tu et pot caure millor o pitjor la persona. Sí que és veritat que ella ve d'una part privilegiada, que realment això no és cert que s'ho hagi hagut de fer en plan des de zero, perquè ella té una posició molt privilegiada, però sí que és veritat que trobo que és una sèrie que has de poder separar el que és ella amb el que t'explica la sèrie, perquè si la mires objectivament, el guió està molt ben pensat, els personatges són molt carismàtics, són molt... o sigui, trobo que està molt bé. És veritat que l'Helena és una persona complicada que agradi, perquè és una tia que té les seves coses, com has dit, però trobo que en aquesta sèrie hem de fer l'exercici que et deia el Víctor de... la podem revisitar sense pensar en qui és el creador, no? Perquè si la veus des de fora, ostres, la sèrie està molt bé, i jo crec que se li va donar el bombo que se li va donar precisament perquè és una sèrie en la que moltes noies de la seva edat ens podem veure reflectides en segons quines situacions, evidentment. Però vull dir, jo la veig a dia d'avui i dic que soc elles, o sigui, jo soc la Hannah, jo em veig allà, no amb tots els seus problemes, però en la gran majoria sí, i crec que connecta molt amb el públic al que està dirigit, almenys. Però bueno, les opinions són les opinions, i cadascú... Hi ha un punt de pretensió, no?, que potser és el que molesta més, que el que dèiem, no sé si eren els primers episodis, no?, de que el personatge de la Hannah Gells de soc la veu d'una generació, no? O sigui, crec que això li va fer molt de mal perquè hi ha aquest punt de que realment potser no tant. Ara sí que el que li va veure ajudar Pato, jo crec que a la història, quan va decidir entrar a la producció executiva i que la sèrie es fes amb HBO, va ser aquest punt de anem a buscar gent jove que expliqui la seva història, encara que és veritat que és una història budialenesca, és una història de privilegiats de Nova York, de classe mitja alta, i que vale que tenen problemes per pagar el lloguer, perquè qualsevol persona té problemes per pagar el lloguer a Manhattan, però, igual, a part d'això, hi ha aquest punt de que, com a mínim, era un punt d'aire fresc de buscar uns altres personatges en el protagonisme, no? Però sí, entenc molt bé les dues postures. Bueno, el bo és que podem opinar, però al final cadascú, vull dir, això és la gràcia del debat. Vale, doncs fem una segona ronda de recomanacions. Tornem amb tu, Marta. Quina és la segona sèrie que ens vols recomanar? The Newsroom, que és una sèrie que vinc a recomanar bàsicament per recomanar el seu creador, que és Aaron Sorkin, que és un dels meus guionistes preferits i crec que és un dels millors guionistes tant de pel·lícules també com de sèries, però crec que és el creador de El ala oeste de la Casa Blanca, que no l'he dit perquè és una mica més antiga i ja no m'entraven en els 10 anys. Ja arribarem. Anirem tirant enrere en les sèries i ja arribarem a aquella època. Sí, però crec que també és una sèrie totèmica, igual que ell és un guionista totèmic. Aleshores, The Newsroom una mica amb l'excusa de parlar d'ell, perquè és una sèrie que en el fons és bastant irregular, perquè té temporades. La primera temporada, per exemple, és molt bona, després té una mica de sube-baja, que hi ha temporades que són una mica més fluixes, després es recupera, després té un final una mica així com fet a correcuita, perquè Aaron Sorkin també ja no estava pel que havia d'estar, i va perdre una mica d'interès en els personatges, en la història, però bàsicament és la història d'un equip, d'una redacció d'informatius, encapçalada pel personatge que interpreta Jeff Daniels, que jo crec que és un dels millors personatges que ha fet, i mira que Jeff Daniels ha fet molts personatges molt bons, però aquest en concret jo crec que és tremendo, i té una escena de presentació de personatge que a mi me la van posar un dia a la uni i a partir d'allà vaig dir aquesta sèrie l'he de veure jo perquè em sembla magistral, que és aquell monòleg que fa en una conferència quan un estudiant li pregunta per què Amèrica és el millor país del món i es queda molt satisfet i molt ample amb la seva resposta, que és del tot menys optimista i positiva amb els Estats Units, no? Però és una sèrie que és fascinant per com és capaç de retratar esdeveniments de l'actualitat que van passar de veritat, que té capítols que són molt colpidors, com per exemple el que retrata quan van assassinar Osama Bin Laden, que és un capítol magistral. Hi ha un capítol també cap al final en què han de decidir si donar la notícia de la mort d'una congressista que ha estat assassinada o no, i hi ha tot un muntatge amb el fixio de Coldplay que és de gallina de piel, que deia aquell. Gallina de piel. I crec que és una sèrie que molta gent l'ha criticat per ser moralista també, per ser excessivament positiva i fins i tot un punt naïf,
i que és una cosa que Aaron Sorkin sempre ha dit, no? que és molt naïf i sempre és massa optimista i sempre són personatges molt perfectes, que són molt eloqüents, que sempre fan el que és ètica i moralment correcte i que en realitat doncs, la vida no és així, però crec que és una sèrie fascinant pel seu ritme i pels seus diàlegs, que al final és pel que veiem, no? les obres d'Aaron Sorkin, i pels seus personatges, que sí, tots són molt llestos i tots són molt eloqüents i fantàstics, però crec que entre tots també podem aprendre molt d'aquests personatges, ja no només els periodistes, sinó en general, no? la gent, que ens podem emmirallar en aquests personatges i també lluitar per un món una mica millor. I això m'ha quedat molt poètic. T'ha quedat molt maco, això. Sí, però és que m'agrada molt Aaron Sorkin. Aleshores, The Newsroom, mireu-la. Sí, bueno, no és novetat això, que a la Marta li agradi molt Aaron Sorkin. Si la seguiu a les seves xarxes, sempre està parlant d'aquest senyor de tant en tant. Sí. Va parlant d'ell. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta recomanació, que és del 2012, aquesta sèrie, i seguim amb una del 2014 del Marc. Exacte, que aquesta, volia parlar d'ella a l'anterior Parlem-ne, però perquè pensava que era del 2015. No t'entrava per temps. I resulta que no, però The Leftovers, una sèrie que a mi em va enamorar, és d'HBO, està creada per Damon Lindelof i Tom Perrotta, que està basada en la novel·la homònima del Tom Perrotta, i la trama se centra en una comunitat 3 anys després de que inexplicablement desaparegui el 2% de la població mundial, i en aquest temps veiem com la gent ha fet front a aquesta desgràcia. Algunes persones ho han superat, algunes tenen depressió, altres han creat sectes, i per culpa d'això, la primera temporada, que és la que està basada en el llibre, és molt dura, és molt trist tot, és molt depressiu. Jo crec que molta gent es va baixar del barco perquè, sí, no veien esperança. Però a la segona temporada, que és quan la sèrie ja va per lliure, és quan es transforma i veiem el Lindelof que més ens agrada, que per qui no ho sàpiga és el guionista creador de sèries com Lost o Watchmen, que també m'agrada molt. Aquest senyor li va una mica a lo apocalíptic, Sí, però ja, oye, ho fa bé. Ja és el seu estil. Ho fa bé, però molta gent l'odia, així que jo soc amant d'aquest home. Però l'odien pel final de Lost, sobretot. Que l'odien pel final de Lost, i de fet li va costar molt de temps recomposar-se i de superar tota la cosa que la gent li deia per internet i per la vida i per tot arreu. I amb The Leftovers ho va aconseguir, que és curiós perquè és una història superdepriment i tal, però que va fer una mica teràpia amb ell mateix per poder-se curar les ferides. Es va redimir una mica, no?, d'allò que havia fet. Jo crec que sóc fan d'aquest home perquè no he vist Lost. Llavors, només el conec més per altres, per Leftovers i per Watchmen. Té sentit. I per això, jo crec que la segona i tercera temporades són les millors, em semblen obres mestres i tot, perquè m'encanta tot el que fas. És més esbojarrada, però també és més madura. I té un desenvolupament de personatges brutal, i em vaig quedar enamorat dels personatges, dels diàlegs, de la Carrie Coon, que per mi és una deessa, i de la banda sonora de Max Richter, que cada cop que me la poso em posa la pell de gallina, i això jo la recomano si no l'heu vista. Marc Domènech, que sempre es fixa en les bandes sonores, és una cosa que ell sempre va parlant de bandes sonores perquè li agraden molt. Sí. És una base de dades de bandes sonores. És una banda... Exactament, sí. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta que és més depriment i més recent. I jo crec que ara anem a la que és la més recent de totes les que recomanem avui, que és l'última recomanació del Víctor, perquè és una sèrie del 2018. Clar, m'ha sorprès que no estigués a la llista que vau fer de fa 5 anys. De fa 5 anys. Exacte, dels últims 5 anys, fantàstic. A mi és una cosa que em passa a vegades quan em toca mirar moltes sèries, tant per plaer com per feina, hi ha un punt que a vegades tens el mòbil molt a prop i hi ha la tentació de tenir-la com en un segon pla, no? I quan te n'adones que estàs veient una gran sèrie és quan portes 2 episodis i dius, no he mirat el mòbil. No he tocat el mòbil, exacte. Sí. Això és veritat. A mi cada cop em costa més no mirar el mòbil quan estic veient una sèrie o una pel·li i em fa molta ràbia, però és veritat això, quan aconsegueixes veure uns quants capítols sense mirar el mòbil, és flipant. Sí, tota la raó, sí. De les que estan ara així en emissió, jo crec que em passa amb Better Call Saul i em passa amb la que vull parlar ara, que és Succession. Doncs Succession, a més, jo crec que té una cosa... Té moltes coses bones, però una de les coses que narrativament és més curiosa és que tots els personatges són odiosos. O sigui, no hi ha gairebé cap
que pugui caure bé o sigui simpàtic, no? I això va en contra de tota la teoria de guionistes de televisió de tota la vida, que sempre era busca un personatge que caigui bé, que atrapi l'audiència, no? I la revolució de la nova televisió va haver-hi aquest punt dels antiherois, que en el fons era això, entranyable però malote, que hi havia aquesta combinació d'això, i en canvi, amb aquesta sèrie tots són odiosos, però en canvi estàs allà atrapat i devorant els episodis. És una sèrie que tracta de la successió, de l'herència, d'un magnat dels mitjans de comunicació i de moltes empreses que haurà de deixar algun dels seus fills tot aquest imperi, no? I clar, el problema és que els seus fills, cada qual és més cretí que el següent, no? I llavors hi ha aquest punt de que és una sèrie que té aquest to una mica... Se l'ha comparat molt amb Shakespeare, i aquest punt una mica de família, de traïció, i té... Els guionistes són britànics, i hi ha aquest punt de ser com una gran obra dramàtica, teatral, però que a més, tant visualment com de girs de guió, és una delícia. És millor no llegir massa res, deixar-se portar, i és un tren d'aquests que sembla que vagi a poc, però de sobte s'embala i no pots parar de mirar la sèrie. I una de les coses dolentes de la pandèmia és que ens han endarrerit la tercera temporada, que s'havia d'estrenar aquest any, però que esperem que l'any que ve... Ja van començar a rodar a finals de l'any passat, o sigui que esperem que durant el 2021 podem veure aquesta tercera temporada. Bueno, està bé perquè és l'única recomanació que segueix a dia d'avui de totes les que hem fet fins ara. Per tant, doncs mira, si us enganxeu... Master of None també... Bueno, si torna, clar... Ara sembla que tornarà, però de moment totes les que havíem dit fins ara ja estan totes finalitzades. Com és el cas de l'última que dic jo, que és una sèrie a la que li tinc molt de carinyo, que és del 2014, que va ser d'aquelles cancel·lacions que a mi em van fer mal a l'ànima perquè la van cancel·lar d'un dia per l'altre, quan teòricament havien de fer una 5a temporada, i Amazon va dir no, fins aquí hem arribat perquè no volem apostar per sèries bones, volem apostar per sèries dolentes, perquè bàsicament va passar això. Això era l'argument de premsa, Això que vam enviar, la cancel·lem perquè és massa bona, volem sèries pitjors. Ens està deixant malament, ens nominen massa per premis. Perfecte. Exacte. Parlo de Mozart in the Jungle, que és una sèrie moníssima protagonitzada per la Lola Kirk, que la Lola Kirk és la germana d'una de les protagonistes de Girls, a més. O sigui que jo, quan ho vaig pensar això, no ho vaig pensar-ho. Ahir estava fent, en plan, m'estava preparant i vaig dir, ostres, clar, estic recomanant la sèrie de les dues germanes, perquè la Jemima Kirk està a Girls i la Lola Kirk és la protagonista de Mozart in the Jungle, i també està protagonitzada per un dels meus actors preferits de l'univers, que és Gael García Bernal, que la Marta ho sap, que jo l'adoro profundament. Aquí estem d'acord, és un gran actor. Ens encanta. És un gran actor. Jo he vist tot el que ha fet aquest senyor i a mi m'encanta Gael García Bernal, i evidentment quan va treure aquesta sèrie vaig dir, vaig de cap, m'és igual si és bona o dolenta, i va resultar ser molt bona. I és una sèrie que segueix les aventures de la Hayley Ratledge, que és una jove oboista que vol entrar a formar part de l'Orquestra Simfònica de Nova York, i llavors està sota la batuta de l'excèntric Rodrigo de Sousa, que és aquest Gael García Bernal, que és un personatge inspirat en un director veneçolà molt famós, que és el Gustavo Dudamel. És d'aquelles sèries com ideals per fer-te un marató ràpid, perquè són 40 capítols de 20 minutets que es veuen en un no res, i la teniu tota a Amazon Prime. No sembla tan ràpid, 40 de 20 minuts, ara que ho has dit. 40 de 20 minuts no sembla una cosa tan pim-pam. No, són 6 episodis per temporada, no, 40, tira, val. Clar, perquè però es passen molt ràpid, Passen molt ràpid, són 10 per temporada aproximadament. Però bé, és una sèrie, és molt maca, és una sèrie molt maca, trobo que està molt ben feta, que rius molt amb la sèrie, que els personatges els hi agafes, pràcticament tots els hi agafes molt de carinyo, molta estima, i és això, i es veu molt ràpid, i jo a tothom que se l'he recomanat i que l'ha vist, tothom m'ha dit, ai, doncs sí que m'ha fet passar una bona estona, i crec que és una bona sèrie per acabar aquestes recomanacions, perquè crec que us agradarà molt. Doncs, escolteu, ens quedem amb aquestes recomanacions que ens heu anat fent vosaltres, bé, i jo mateixa, que també n'he fet un parell, i esteu convidats a tornar a parlar de sèries quan vulgueu. Jo no sé quins rànquings els agradaria a la gent que féssim, però jo què sé, un rànquing de sitcoms, un rànquing d'històriques. Jo estic aquí oberta per fer aquests rànquings perquè trobo que són molt interessants i que sempre descobrim coses noves. És que gairebé jo crec que és més complicat dècades que intentar, no?, o per gènere o per estil. Sí, no? Això, clar, dius, hi ha tanta varietat, hi ha tanta cosa, a dir,
què destaques? El que és més simbòlic per l'època, el que és més descoberta, es fa més complicat, no? En canvi, podríem començar a fer rànquings per gèneres, sí que és veritat. Podríem fer rànquings per gèneres. Que després ens barallarem igual, que serà complicat. Clar. A veure, aquí parla de Friends. Si li traiem Friends a la Marta, potser ens assassina. Vull dir que... Sí, no passa res. Si fem comèdia ja diré la meravellosa senyora Maisel. No. Exacte. Doncs escolteu, deixem aquí l'oferta. Si algú vol que fem més coses sobre sèries, que ens ho faci saber, perquè sempre estem oberts i disposats a parlar de les nostres sèries preferides. I això, moltes gràcies per estar aquí. És un plaer sempre parlar amb vosaltres i ens veiem aviat. Adéu. Adéu, que vagi molt bé. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Com ja us havia avisat al principi, ja heu vist que aquest rànquing és una mica poc usual amb els rànquings que estem habituats a veure de les millors sèries de l'última dècada, però creiem que és una bona manera de que descobriu sèries que potser no se n'ha parlat tant o que han quedat més enterrades en la gran quantitat de sèries que s'han estrenat en els últims anys. Esperem que us hagi despertat curiositat per veure almenys una o dues de totes les que hem recomanat. Us recordo una vegada més que teniu les xarxes per seguir-nos i per fer-nos comentaris de següents programes. I ara sí, m'acomiado fins la setmana vinent. Adéu!